Hola, sóc en Jaume i avui farem un altre experiment. Necessitarem uns mistos, una vela, un got i aigua i un plat fondo. El que farem és posar la vela enmig, posar l'aigua, encendre la vela, posar el got damunt de la vela i pujarà l'aigua. I comencem primer posant la vela, després posant l'aigua. Encendrem els mistos. I posarem el got. Observa que l'aigua ha entrat dins el got i que la vela està flotant.